dimecres 19 de juliol es constitueixen els nous plenaris dels Consells Comarcals després dels resultats de les municipals. A la Terra Alta governaran Esquerra, la UPTA i Movem, el Baix Ebre i la Ribera d'Ebre, Esquerra i el PSC, mentre que el Montsià serà l'única comarca amb Junts al govern, en aquest cas també amb els socialistes. En uns minuts assistim a algunes d'aquestes investidures en un dia en què també escoltarem a la plataforma pel nou hospital. El col·lectiu celebra que el Departament de Salut s'hagi posat les piles, asseguren amb el nou centre sanitari. També els explicarem la iniciativa de farmàcies ebrenques per ajudar les mares a resoldre problemes amb la lactància materna. Un cas d'èxit que s'ha estès a la resta de Catalunya. I en esports, evidentment, celebrarem el fitxatge ja oficial d'Oriol Romeu al Barça. Aprofitarem per recordar els seus inicis a l'Ulldecona, parlant amb companys i antics entrenadors. Hola, què tal? El Consell Comarcal de la Terra Alta ha estat el primer plenari que s'ha constituït arran de les eleccions del mes de maig a les Terres de l'Ebre. El representant de la UPTA, Lluís Agut, en serà el president els dos primers anys. La Terra Alta ja compta amb un nou plenari al Consell Comarcal. Aquest dimecres al migdia ha tingut lloc l'acte de constitució i elecció de Lluís Agut com a president durant els dos primers anys de mandat. Tal com ja es va anunciar, Esquerra, la UPTA i Movem han reeditat el pacte a l'ens comarcal, amb 11 consellers comarcals que deixen a l'oposició a Junts amb 8 consellers. La seva portaveu i alcaldessa de Vilalba dels Arcs, Laura Domènech, ha qualificat aquest acord de pacte de perdedors i ha deixat clar que no permetran que la veu de Junts sigui menystinguda. Ens trobem ara mateix en la mateixa situació de fa 4 anys, però amb petites diferències que encara fan el pacte més immoral i poc ètic i que fa grinyolar la decència democràtica. No permetrem que ni un dels vots de Junts que ens han atorgat 6 alcaldies de 12 ara i 8 de 12 en uns mesos i 8 dels 19 consellers que estem ara aquí sigui silenciat ni menystingut. Ni un vot de Junts a la Terra Alta anirà a la papelera ni a l'oblit. El ja president del Consell Comarcal de la Terra Alta, el representant de la UPTA, Lluís Agut, ha afirmat que les formacions progressistes que formen el govern comarcal treballaran sobretot pel benestar social i la salut. I l'objectiu que tenim molt clar és el que han dit, doncs, bueno, treballar molt per la comarca, pel, sobretot el benestar social, sobretot el turisme, sobretot sanitat, perquè tenim un dèficit de metges molt important als pobles petits i la gent gran no està capacitada per vindre aquí al capdavant, que és l'únic lloc que hi ha metges perquè estan les urgències. Llavors també hi havíem en promoció econòmica, bueno, en agricultura, en tots els temes volem ficar i treballar. El jovent i la lluita contra el despoblament són altres de les prioritats del govern comarcal. És a dir, és una comarca molt envellida. Llavors, clar que hem d'apostar pel jovent, hem d'apostar pels crios, hem d'apostar per tot, però hem de mirar d'ajudar la gent gran que tingui una millor qualitat de vida i sobretot també el que en diu de la vivenda, perquè el jovent mos se'n va molt perquè no té vivenda social. Llavors, a veure si podem aconseguir fer, ni que sigui vivenda, si no es pot ser vivenda, es poden ser pisos de lloguer perquè el jovent pues, que no marxi tant. Els dos darrers anys del mandat, la presidència del Consell Comarcal de la Terra Alta l'ocuparà un representant d'Esquerra. Ho acabem de veure, la Terra Alta ha estat la primera en constituir el govern del Consell Comarcal, però al llarg del dia també s'han configurat la resta de consells i a la propera edició de l'informatiu els hi ampliarem aquesta informació. Avui, però, fem un recordatori de com ha quedat l'escenari polític en aquestes comarques. El Baix Ebre ha constituït el Consell Comarcal aquest migdia a la 1:30. Aquest mandat estarà presidit pel regidor d'Esquerra a l'Aldea, Toni Gilabert, i la vicepresidenta primera serà l'alcaldessa de Benifallet, Mercè Pedret, del PSC, i Esquerra tindrà 4 de les 7 vicepresidències. D'aquesta manera es formalitza el pacte de govern dels republicans i socialistes a l'ens comarcal. A les 7 de la tarda es constituiran la resta de consells, el del Montsià i el de la Ribera d'Ebre. Pel que fa al Montsià, el nou president serà el regidor socialista del Mas de Barberans, Sergi Guimerà. Així van acordar Junts i el PSC després de formalitzar el pacte de govern. I per últim, la Ribera d'Ebre estarà presidida per l'alcalde de Flix, Francesc Barberà. En aquesta comarca, el pacte per als propers 4 anys és, per tant, entre el PSC i Esquerra. El focus ara sobre les generals, quan queden 4 dies per tornar a les urnes. Sumant Comú Podem a refermar l'aposta pel Catalunya Sud, l'estació intermodal de l'Aldea i el corredor del Mediterrani. Una inversió que assegura podria quedar en res si la dreta arriba al govern espanyol.
Sumar en Comú Podem ha refermat la seva aposta pel polígon Catalunya Sud i per aprofitar els reptes i oportunitats que grans inversions, com la de la multinacional Kronospan, generaran a Tortosa i al territori. En aquest sentit, l'alcalde de Tortosa i coordinador de Movem Terres de l'Ebre, Jordi Jordan, ha remarcat que també és clau la inversió prevista per al corredor del Mediterrani en el tram comprès entre Castelló i Vandellòs, una inversió que assegura podria quedar en res si la dreta arriba al govern espanyol. A ningú se li escapa que la potenciació del Catalunya Sud, del polígono industrial que està a tocar del Mediterrani i l'arribada de diferents empreses, fa uns dies anunciàvem una nova inversió de 150 milions d'euros en l'ampliació, no, de Kronospan en una nova nau industrial, si s'estan portant a terme és per dos elements. Per una banda, perquè existeix este polígon Catalunya Sud que vam construir els governs d'esquerres fa molts anys, però per l'altra, perquè estan en marxa totes aquestes inversions del corredor del Mediterrani. Tot això hem de tindre clar que està en perill si arriba al govern de l'Estat, si arriba a la Moncloa de president el senyor Feijóo i de vicepresident el senyor Abascal. Per això faig una crida a la ciutadania a votar. En la mateixa línia s'ha pronunciat el candidat de Sumar en Comú Podem a Tarragona, Fèlix Alonso, qui també s'ha compromès amb l'estació intermodal de l'Aldea i treballar perquè tornin a parar els trens Euromet a les Terres de l'Ebre. Nosaltres volem el Ministeri de Transports. I per què volem el Ministeri de Transports? Entre altres coses, perquè volem que l'Aldea sigui una estació intermodal, que tingui la capacitat i que els trens, en aquest cas els Euromets, no els veiem passar, sinó que s'aturin com es van aturar durant un temps. Nosaltres tenim la voluntat i la capacitat de fer-ho. Alonso també ha advertit del perill per a la llengua catalana o la lluita contra la violència masclista si la dreta i l'extrema dreta governen a l'Estat espanyol. Per la seva part, Esquerra ha demanat el vot en les eleccions de diumenge per tal de poder preservar la memòria històrica. La candidata ebrenca per Esquerra al Congrés, Norma Pujol, ha assegurat que els republicans lluitaran per aquesta preservació davant les amenaces de la dreta i també pel reconeixement de les víctimes del franquisme. Des de la vora del poble vell de Corbera d'Ebre, Esquerra ha demanat el vot aquest 23 de juliol per tal de poder preservar la memòria històrica. La candidata ebrenca per Esquerra al Congrés, Norma Pujol, ha recordat que Esquerra no només fa i farà front a la monarquia, sinó també lluitarà per a la preservació de la memòria democràtica i el reconeixement de les víctimes del franquisme. No ens podem permetre més retards en el reconeixement de les víctimes, la recuperació dels cossos de les fosses comunes i tantes accions de justícia i reparació que el règim del 78 ha volgut deliberadament deixar arraconades. Esquerra Republicana continuarem treballant tant aquí com a Madrid per la veritat, per la justícia, pel reconeixement i la reparació de les víctimes de la repressió i perquè se jutgin els responsables dels crims comesos. Continuarem treballant per una llei de memòria veritablement republicana i també continuarem treballant per promoure la justícia universal sobre els crims de lesa humanitat en la creació d'una fiscalia d'Estat que impulsa els processos judicials oportuns. Per la seva part, el candidat al Senat per Esquerra, Jordi Gasani, ha insistit a demanar el vot per tal d'evitar que Vox obtingui un escó al Congrés a la demarcació de Tarragona. Gasani ha insistit que o bé guanya Esquerra i les Terres de l'Ebre amb una diputada a Madrid, amb Norma Pujol, o bé aquesta representació recaurà en Vox. Després de 46 anys, les Terres de l'Ebre se poden quedar sense cap representant al Congrés de Diputats. I, per tant, o guanya l'escó Norma Pujol i les Terres de l'Ebre tenen un representant al Congrés, o bé és Vox qui guanya aquest escó. Per tant, l'escó l'ocupa Vox o bé l'ocupa Norma Pujol. Així que el 23 de juliol fem un triple vot útil i votem Esquerra Republicana. El vot més útil per defensar les Terres de l'Ebre i defensar Catalunya. El vot més útil per deixar a Vox sense escó a Tarragona i barrar el pas a l'extrema dreta. El vot més útil perquè les Terres de l'Ebre tinguem veu al Congrés dels Diputats. I Junts ha defensat una cirurgia major per solucionar els problemes estructurals del Delta de l'Ebre. El cap de llista de Junts per Tarragona considera que aspectes com el cabal del riu s'han de decidir des del seu tram final. Al Delta de l'Ebre ja no n'hi ha prou amb el metge a capçalera. Fa falta cirurgia major.
I des del punt de vista de l'administració, la cirurgia major és que se li assignin recursos quantiosos, com es fa en altres llocs i sense problema, se li assignin recursos quantiosos per poder resoldre realment el problema del Delta de l'Ebre. O que hi hagi també decisió política de que l'aixata del Delta de l'Ebre no ha de ser aigües amunt, sinó que ha de ser a capdavall. Cruzet defensa la unitat d'acció de l'independentisme a Madrid, però lamenta la falta d'acord amb altres partits a l'hora d'anar junts. La nostra concepció del repte que tenim al davant és que amb una unitat d'acció independentista podríem assolir de manera molt ràpida i molt més fàcil allò que ens hem proposat. I la veritat és que cada vegada que ho hem proposat ens hem trobat doncs, que Esquerra Republicana doncs, ha decidit que no vol aquesta unitat d'acció. El candidat també ha assegurat que Junts esperarà les propostes a l'hora de pactar futurs acords de govern. Nosaltres tenim molt clar quina és la nostra posició, que és que qui vulgui formar govern ens haurà de fer la proposta. Haurà de vindre fent l'oferta en els termes que Junts per Catalunya està explicant aquests dies que han de ser. Parlar d'autodeterminació, parlar del país i parlar d'infraestructures també, evidentment, i sempre pagant pel davant. El pagar a posteriori ja hem vist que això no serveix de res. Junts es considera el partit hereu de l'1 d'octubre en un projecte nou i totalment desvinculat de l'antiga Convergència. Més qüestions. La plataforma per un nou hospital a les Terres de l'Ebre ha passat comptes de les reunions mantingudes amb el Departament de Salut i l'Ajuntament de Tortosa. Destaquen la bona entesa amb les dues administracions i confien en poder agilitzar els tràmits per construir el nou centre sanitari. La plataforma per un nou hospital a les Terres de l'Ebre ha manifestat un canvi d'actitud en positiu del Departament de Salut. El col·lectiu ha assegurat que el departament s'ha posat les piles per treballar pel nou centre sanitari amb accions com la redacció del pla funcional o els avenços per implantar els estudis de medicina. Tot i que han remarcat la seva oposició a l'ampliació de l'actual hospital de Tortosa Verge de la Cinta, celebren aquest canvi de rumb. Que a diferència de situacions o reunions passades, el Departament de Salut a les Terres de l'Ebre, com hem dit fa un moment, s'ha posat les piles i ha redactat o està redactant un pla funcional i ha fet, entre cometes, els deures que per part del rector de la Universitat Rovira i Virgili se li havien encomanat i, d'alguna manera, també a nosaltres se'ns ha facilitat o se'ns ha donat la possibilitat en el seu moment de participar en la confecció d'aquest pla funcional en un segon nivell. La plataforma també ha destacat l'esperit de col·laboració de l'Ajuntament de Tortosa. En aquest sentit, confien que el nou equip de govern pugui desencallar la situació amb els terrenys pel nou hospital que el consistori encara no ha cedit a Salut. Sabem que l'equip de govern actual s'ha reunit amb l'ACA i s'ha reunit amb la CHE i ha fet consultes a la CHE i que estan a l'expectativa de com resoldre la situació actualment. Tots sabeu i tots sabem que en un principi Tortosa és zona inundable en la seva majoria d'espais i de terrenys. Aduir que els terrenys als quals hi ha d'anar el nou hospital són terrenys inundables quan al costat hi ha el cap de Roquetes o quan al darrere hi ha la central de bombers o quan a pocs metres hi ha una gran llar d'infants, em sembla una mica que fa trontollar. El col·lectiu ha tornat a rebutjar la construcció de l'aparcament del fossar per la proximitat a les muralles. També qüestiona que un cop s'acabin les obres es retiri aquesta estructura com assegura Salut. Els parlem ara d'una iniciativa nascuda a les farmàcies de les Terres de l'Ebre i Tarragona i que ja s'estén a la resta de Catalunya. Es tracta de l'assessorament de lactància materna que ha ajudat a que moltes mares continuïn amb l'alletament matern. La lactància materna té múltiples beneficis. Pel nadó representa avantatges nutritius i immunològics i també crea un vincle únic amb la mare. Però no sempre és un camí de roses. La mastitis, el dolor de mugrons, la pujada de la llet o una mala succió poden provocar que la mare decidisca abandonar l'alletament. Amb l'objectiu d'ajudar les dones en aquest procés, una quarantena de farmàcies de les Terres de l'Ebre i Tarragona s'han format amb llevadores i pediatres. És el cas de la farmacèutica Tere Bertomeu de la farmàcia Bertomeu Lázaro de Tortosa. Me vaig unir doncs, perquè considero que és un problema important quan estàs sent mare lactant, que tens algun
algun dubte o alguna consulta, llavors tindre un servei així a peu de carrer que pogués anar ràpid i solventar-ho. Raquel Moliner és mare de dos fills. Amb el segon, l'experiència li ha permès tenir una lactància fàcil i còmoda. Però no va ser així amb el cas de la primera filla. Reconeix que gràcies a l'ajuda dels professionals va decidir continuar amb l'alletament. Quan decideixes donar pit, no saps a on realment te poses, perquè és una cosa que és costosa, és dura, és molt bonica, però si trobes els professionals adequats que t'ajuden i t'acompanyen en aquest procés, va molt bé. Però si no, realment, al principi, si hi ha algun problema o alguna cosa, si no tens una persona al costat que t'ajuda i t'acompanya, és dur. Este servei d'assessorament impulsat pel Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona també vol allargar al màxim temps possible l'alletament matern. Es calcula que a Espanya només un 30% de les dones alleten fins als 6 mesos, el recomanat per l'OMS. Vam recomanar 6 mesos, els primers 6 mesos de lactància materna exclusiva i després fins als 2 anys, juntament amb l'alimentació complementària. Llavors, nosaltres pensem que és una cosa que és important allargar-la en el temps i si podem ajudar les mares a aconseguir-ho, doncs perfecte. Un objectiu que s'ha complit en el cas de Raquel i d'altres mares ebrenques que ja han rebut l'ajuda dels seus farmacèutics de confiança. Ara la iniciativa s'ha estès a la resta de Catalunya. En Plana Cultural els expliquem que ja està tot a punt perquè comença la 8a edició del Delta Chamber Music Festival, el Festival Internacional de Música de Cambra a les Terres de l'Ebre, que se celebrarà del 20 de juliol al 6 d'agost. Per primera vegada el festival tindrà presència a les 4 comarques ebrenques. Sota el lema Arrels i Paraules, la programació oferirà 2 concerts infantils, 7 de cambra i 24 d'individuals, que es podran escoltar a Amposta, Ulldecona, Deltebre, Flix, Roquetes i Horta de Sant Joan. 2 convents i un castell amb segles d'història, una finca al vell mig del Delta de l'Ebre, un casino recreatiu, un observatori i una església gòtica seran alguns dels espais que acolliran els concerts. Pel que fa a l'elenc d'artistes d'enguany, per primera vegada s'incorporarà la veu cantada i serà amb 2 de les figures més rellevants del panorama operístic europeu, les catalanes Elena Copons i Anna Brull. El Delta Chamber a punt per començar i el Protofest, en aquest cas a Tortosa, ja en marxa. El Festival de Música Clàssica ho ha fet amb un concert que ha donat visibilitat a les dones deixebles de Felip Pedrell. Donar visibilitat a la figura de la dona música i compositora. Aquest ha estat l'objectiu de l'acte inaugural del Festival de Música Clàssica Protofest de Tortosa. Els Reials Col·legis han estat l'escenari d'un concert que posa en valor les dones compositores que van aprendre del músic tortosí Felip Pedrell. Així ho ha explicat la codirectora del Protofest, Cecília Aimí. I un dels papers fonamentals que va tindre va ser el d'encoratjar a les dones que tenien talent, que es dedicaven a la música, a la composició, també a la interpretació, i ell mateix era qui les ensenyava i qui les encoratjava per a que es dediquessin professionalment a la música, a escriure música. I que donar visibilitat a la figura de la dona que ha sigut tan invisible durant tota la història de la música. El Protofest arriba al seu tercer any de vida com a finestra de la música clàssica, una edició que torna a posar el focus sobre la figura del mestre tortosí Felip Pedrell, també amb actes per als més petits. El concert participatiu que tindrà lloc el dijous 27 al Teatre Auditori Felip Pedrell, en el que més de 60 músics d'entre professionals amateurs d'arreu interpretaran per primera vegada a la vida, al món, una obra de Felip Pedrell, Ramon Llull, Visions de Randa. I de fet tenim un concert que és el dissabte 29, el Xup Xup, per a públic infantil de 0-5 anys. El certamen finalitzarà el diumenge 30 de juliol. Fins la data s'han programat una 20a d'activitats entre concerts i conferències.
Precisament el Protofest serà present a la Festa del Renaixement amb dos concerts de música del segle XVI. Unes propostes que se sumen als 15 actes propis, 10 nous espectacles i 70 activitats al carrer. I informació important per a tots aquells que vulguin assistir a alguns d'aquests actes, molts ja tenen les entrades a punt d'exaurir-se. Així queden pocs seients per actes propis com el Testament d'Itàlia, els Arcans de Foc o els Privilegis Admirables, sobretot en les sessions de divendres i dissabte. Pel que fa a la ja tradicional taverna d'Enrico, amb un aforament de 325 persones, el ritme de venda també és molt alt. El regidor de la Festa del Renaixement, Víctor Grau, ha recomanat adquirir les entrades en antelació per garantir l'accés als espectacles. La taverna d'Enrico, que evidentment és un dels espectacles que compta amb major nombre d'aforament, que són 325 espectadors per cadascun dels passis, encara queden entrades disponibles, però també us hem d'avançar que el ritme de venda d'entrades en les últimes hores o possiblement en les últimes 24-48 hores està sent molt alt en relació a la setmana anterior i per tant el que fem des d'aquí és, i també en un caire de previsió, que la gent d'alguna manera s'anime a comprar les entrades dels diversos espectacles. Encara en plana cultural, els expliquem que la tercera edició d'Escobatega ja ha donat el tret de sortida. Ho ha fet amb l'actuació del baríton Àngel Òdena, que va interpretar algunes peces a l'església parroquial Sant Joan Baptista d'Escó. En aquesta nova edició també actuaran al llarg de l'estiu música com The Tietz, Sofia Aiar i Marina Escoda. Un seguit de propostes que volen apropar la cultura en les seues diferents arts escèniques a tota la població. La veritat és que ha sigut un encert poder portar l'Àngel Òdena per la veu que té, pel tipus de concert que ens ha ofert i per l'ambient que s'ha creat aquí a l'església. L'església està prou plena i a més no només hi havia gent del poble, sinó que gent d'altres pobles ens han vingut a acompanyar un acte com avui, per tant, satisfet. La veritat és que m'agrada moltíssim, l'església és preciosa, té una acústica, té molta reverberació, però després amb el públic la veritat és que la reverberació baixa perquè el públic menja i llavors té, crec que una acústica molt bona, en aquell punt agafa una acústica molt bona. Però concerts així sí que n'he fet i la veritat ja et dic, m'ha encantat molt bé, a més el públic estava, crec que ha estat content. Casa, culers. Diu al seu compte de Twitter li ha donat la benvinguda a Oriol Romeu al Futbol Club Barcelona. L'entitat blaugrana ha fet oficial aquest dimecres el fitxatge del futbolista uideconenc procedent del Girona. Romeu signarà un contracte per les tres properes temporades fins al 30 de juny de 2026 i tindrà una clàusula de 400 milions d'euros. Aquest matí Romeu ja s'ha exercitat a les ordres de Xavi Hernández amb els seus nous companys abans d'emprendre el viatge cap als Estats Units, on el Barça realitzarà la gira de pretemporada. Cal recordar que dilluns el futbolista del Montsià ja va passar la revisió mèdica prèvia a la seva incorporació al club barcelonista, on s'erigirà en el relleu de Sergio Busquets, que seguirà la seva carrera a l'Inter de Miami. I Canal 21 hem aprofitat aquesta notícia per parlar dels inicis del jugador faldut que van ser al Club Futbol Ulldecona. El seu exentrenador i un company al camp han assegurat que Romeu ja destacava per la seva qualitat i competitivitat. El fitxatge d'Oriol Romeu pel Barça ha despertat una gran expectació a les Terres de l'Ebre i en especial a Ulldecona i al seu poble natal. Josep Lluís Millán va entrenar a Romeu a la base del Club Futbol Ulldecona i recorda els seus inicis. Va ser a la Ràpita quan tenia només 5 anys, que havia vingut a entrenar tota la temporada, però com no li podien fer fitxa, que era massa menut, doncs no podia jugar. I al final de festa del Consell Comarcal, doncs me'l vam emportar com a premi a la seva d'allò, estava fent un gol de cap, i bueno, va demostrar que, tot i que els altres eren 2 anys o 3 més grans, que ell podia estar perfectament. Llavors, doncs, bueno, va estar, no sé, jo penso que vam coincidir 2 o 3 temporades i ell simultanejava el Benjamí en l'Aleví. Josep Lluís explica que amb el pas del temps Romeu va canviar la seva posició. Me'n recordo un any que sent pre-Benjamí ell vam quedar campions de la Benjamí i en 14 partits va marcar 40 gols. Això ho vaig mirar ahir perquè ho tinc apuntat.
vull dir, és el que deia Albert, ara juga detrás, però llavors era pràcticament un delanter centro d'aquells que n'hi havien pocs. Sempre va jugar en els més grans, perquè l'any següent d'això que te dia vam quedar campions també en l'Alevi, i també doncs, va jugar en l'Alevi, en el Benjamí també va fer un munt de gols. L'exentrenador de Romeu explica que era molt competitiu. Era un jugador molt competitiu, molt callat, anava per feina sempre, cap problema de cap classe, el que li dies feia, i bueno, era una meravella en aquest sentit. Per la seva part, Albert Arnau, que és amic de Romeu, va coincidir amb ell jugant a la base del Club Futbol Ulldecona. Oriol era el que és avui en dia, era el mateix, era una bèstia competitiva, era un jugador superpotent, un jugador que li encantava més que res jugar a futbol, no? I compartir aquests moments amb els seus amics. I jo diria que és exactament el que és ara, l'únicament que abans jugava més avant i ara a poc ha anat retrasant la seva posició i ara juga de mig centre defensiu. Albert diu que Romeu encaixarà perfectament al Barça de Xavi. Jo crec que ara mateix, l'edat que té i tota la seva projecció que ha tingut fins ara, jo el veig preparat a nivell mental, a nivell físic, a nivell tàctic. Crec que ara mateix pot encaixar molt bé a l'equip, en el sistema que juga Xavi, perquè potser necessita al sortir Busquets un mig centre més posicional i crec que Oriol sí que pot fer esta figura per donar equilibri a l'equip. Oriol Romeu complirà el somni de jugar al Barça després d'una carrera plena d'esforç i dedicació. Arròs Montsià patrocina aquest espai. Moment ara per la previsió meteorològica. Què tal, Albert? Com estem? Molt bé, Sílvia. Semblava que el pic de calor fos avui, però en realitat les temperatures més altes en principi es van registrar ahir, no? Exacte, 45 graus, més de 45 graus en llocs com Figueres, molta calor. Aquí a les Terres de l'Ebre, en canvi, no va fer tanta calor com en aquests llocs de Catalunya que hem esmentat. De fet, les màximes d'ahir a les Terres de l'Ebre, tot i que molt altes, van ser les següents. 42,4 a Benissanet, 40,4 a Riba-roja d'Ebre, 40,2 a Tivissa o 39 a Horta de Sant Joan. Estes van ser les màximes ahir, en una jornada que igual va fer molta calor, com la està fent avui. Imatges matinals de Joel Durà, encara en aquest cel mig ennuvolat, en calitja, com ho demostren també aquesta bonica fotografia de Pili Rius, o aquesta altra de Paco Cabanes des del port de la Ràpita, la platja de Garbí de la Ràpita, i en este sol que es deixa entreveure entre este mar de núvols baixos. Tot en un dia on de nou ha fet molta calor. Avui les màximes encara no han superat els 40 graus, però s'estan en 37 graus i mig a Benissanet, 37 a Ulldecona, molta atenció, perquè ahir al Montsià no va fer tanta calor com en altres llocs, però avui li està pegant més fort. També a la Ametlla de Mar, a la costa, 37 graus, en canvi a la Ràpita, 33 i mig, una miqueta més suau, però això sí, destacar les mínimes, esta nit de nou ha costat dormir 26 de mínima a la Ràpita, una nit tòrrida. Previsió per a les pròximes hores, per a la jornada de demà. Aquesta tarda de dimecres podríem veure créixer algun núvol, alguna tempesta ocasional en zones de muntanya, i demà en general per a l'any d'ambient assolellat al matí. Per la tarda, de nou, aparició de núvols baixos al voltant del litoral de les Terres de l'Ebre, interior del Baix Ebre, i també no es descartaria alguna tronada en punts de muntanya del Montsià. Vents que bufaran variables de caràcter fluix en algun com moderat, la tarda girant a sud-est, també incrementant l'estat de la mar de marejol a maró. Pel que fa a les temperatures, per demà, en principi, clara de ballada, però atenció perquè a la costa encara podria haver calor nocturna intensa. Per tant, demà les temperatures, les mínimes estaran entre 20 graus a l'interior i 24 a la costa, les màximes que rondaran els 30 a 33 graus en el cas de Benissanet, 32 a la Palma d'Ebre o 31 en llocs de la Terra Alta. 34 es preveu una de les màximes, en aquest cas per Roquetes. I ja l'abans de previsió de que als pròxims dies, normalització de les temperatures, ambient assolellat, però amb alguns núvols, especialment de cara a la jornada electoral de diumenge,
on en el cas de Mora d'Ebre es preveu una màxima de 34 graus. A votar en calor, això ja ho sabíem que passaria. Sí, però ja serà una calor més normal per l'època de l'any. Gràcies, Albert, tornem demà. Fins demà. Nosaltres arribem ja al final d'aquesta edició d'informatiu. Només ens queda recordar-los que poden seguir informats al web canal21ebre.com i a les nostres xarxes socials. Gràcies pel seu temps. Fins demà.